Nosaltres ens diem Caterina, Martina i Aina. Som de cinquè. I avui us parlarem sobre les coses més importants de Blanes. Comencem per l'església. És d'estil gòtic, segle XIV-XV. L'únic que es conserva és la façana i el campanar. Dins té forma de creu. Una cosa important és que s'ha tingut de reconstruir diversos cops degut a les guerres. Una altra cosa important és que no tenia finestres perquè no ataquessin. Al carrer Ample està la Font Gòtica. És molt important per al poble. Té tres parts. La primera és la piscina, la segona és la central i la tercera és la part superior. La part superior està decorada i té escut feudal. Abans la van construir perquè no hi havia rentadores ni lavabos en aquell temps. Era el centre de negocis. L'Ajuntament va ser reconstruït al segle XVII. És un edifici de tres plantes amb golfes. Té d'orilles i un arc en el mig, de mig punt, de color pedra. Té un escut. La façana principal està pintada. Té capitells, quatre banderes i banderes. Hi ha l'escut municipal i de Blanes. L'Ajuntament s'anomena Casa de la Vila. Adéu, esperem que us hagi agradat la nostra expressió oral sobre Blanes. I esperem que hagueu après una mica més sobre Blanes.